L'esperit de xarxa dintre Sergi ha sigut des del principi. O sigui, crec que ha sigut el gran èxit de Sergi. Per la qual cosa es distingeix la Fundació Sergi, o s'ha distingit en alguns moments, és per fer coses que en aquell moment eren innovadores, no? Fer que la gent pogués primer prendre consciència de quina és la seva situació i quina és la seva potencialitat per poder-la superar, en tots els àmbits. El buit que comença a emplenar la Fundació en l'àmbit de pedagogia social molt interessant. Les dinàmiques d'exclusió amb el col·lectiu immigrat continuen sent molt grans, per tant hem de continuar parlant d'exclusió i d'inclusió. I és per això que treballem diversos aspectes per respondre a aquesta problemàtica de l'exclusió social. Sergi, en principi, no era fundació. En principi era associació. Dos dels seus components, que van ser en Quim Jubert i la Conxa Pla, em van venir a veure, no sé per quina referència em coneixien, i em van dir a veure si volia ser president de l'associació. Vaig rumiar-m'ho i els hi vaig dir que sí. I havia nascut per poder donar suport a uns germans, els germans Ruscalleda, que tenien una mena de casa d'acollida de nanos amb risc d'exclusió. Necessitaven una institució de referència i es va crear l'associació Sergi, Servei Gironí de Pedagogia Social, per donar suport institucional a aquests nois que feien això. Derivant en una associació d'ocupació de toxicòmens, fins al punt de rehabilitació de toxicomanies, fins al punt que a Girona Sergi es coneixia com el centre de rehabilitació de toxicòmens, semblava que no fes altra cosa. Els primers moments eren molt dificultós perquè no tenien financiació, fins que la vam aconseguir totalment i aleshores vam plegar. L'any 84, crec que recordar que era, sí, el 84, en Josep Rivera em va comentar, mira tu, només fem això de toxicomanies, ja és important perquè el treball que es fa amb els pares d'aquests nanos i amb els mateixos nanos ja té una funció de pedagogia social, però voldríem anar una mica més enllà. Si vinguessis m'ajudaries a passar a fundació i a reorientar la cosa una mica. La primera iniciativa, la primera proposta que va començar a funcionar des d'aquesta nova àrea més desenganxada, diguem-ne, del tema de toxicomanies, va ser un seminari molt interessant, un seminari sobre actituds i valors en educació. Però de fet la fase més potent, potser que vaig viure jo dins de Sergi, va començar a partir del moment que vam començar a treballar amb adults. Des de l'equip de gent que treballàvem a l'Escola de l'Hort de Sal, doncs varen tenir un contacte amb en Francesc Carbonell i ens va animar a incorporar-nos a tots els projectes que en l'àmbit de l'educació de persones adultes es portaven a terme a Girona i a les comarques gironines. Vaig conèixer en Josep Rivera, que crec que és l'ànima de la Fundació. En aquells moments a Sergi hi havia en Marià Casadevall, treballador social, i l'Alfons Martinell, pedagog, que ja estaven a la Junta i ells dos van cridar dues educadores, que una d'elles sóc jo, l'altra és la Carme Jornet, en Manel Palaí, psicòleg, i vam començar a parlar de la possibilitat de fer una escola d'educadors, pensant en gent que treballava. De seguida, el segon any, s'hi va afegir en Toni Julià, la Rosa Cuyàs, en Joan Palet, l'Amadeu Mora. Segurament que em deixaré gent, no? Són professionals que estaven treballant en el seu àmbit i, a part d'això, van donar unes hores del seu temps a formar educadors. En aquest temps, dirien, a part dels citats Francesc Carbonell i en Josep Rivera, vaig conèixer en Toni Julià, que va ser d'aquelles persones que et deixen. Era un mestre de mestres, era una persona afable, era una persona professionalment competent, supercompetent, en fi. Va ser un 10 anys vam suportar i vam conduir l'escola fins que vam aconseguir que se'n fes càrrec la universitat. El buit que comença a emplenar la Fundació en l'àmbit de pedagogia social, molt interessant. I per mi un exemple molt determinant és tot el tema que ja es comença a insinuar del canvi demogràfic radical que s'observarà en Catalunya, diríem, pràcticament una dècada després. La vinguda de persones estrangeres i
treballadors estrangers i les seves famílies. Associat amb aquest tema es va descobrir que hi havia un inici d'escola d'adults africans, específicament per africans a Santa Coloma, que havia passat desapercebut, que després es va acabar dient Samba Kubali. I a partir d'aquí, lligant el tema de la Samba Kubali, que va donar lloc també a una associació que es diu GRAM, que va ser la que es va ocupar més directament del tema intercultural, i del seminari aquest d'adults, que amb tot aquest paquet es va anar gestionant el que acabarien sent les escoles d'interculturalitat, les escoles d'estiu. El que és important també destacar és que l'escola d'estiu no només era muntar una sèrie de cursos durant una setmana determinada, sinó que també implicava recollir tot el material que es donava en els cursos i fer una edició en forma de llibre. Llavors és quan en les 6 primeres edicions van estar recollides en 3 llibres. Interculturalitat va ser una gran fase per Sergi. Ens sembla que el van agafar en el seu moment i continuem treballant en el mateix camp. Però hi havia com una mena de debat entre si hi havien d'haver institucions de primera línia i institucions de segona línia. És a dir, institucions que donessin servei directe als usuaris, per entendre'ns, i institucions més de formació, de reflexió, de documentació, de recerca. Semblava en aquells moments que Sergi es definia més per aquesta segona opció, de ser més una institució de segona línia. Quan hi havia en Francesc Carbonell com a director, en Francesc era la persona que de fet va portar cap aquí tota la reflexió i tot el paradigma de la interculturalitat, no? Des de França cap aquí, però la gent que anàvem tenint relació amb la Fundació eren gent jove i que per tant havíem de passar per la pràctica per arribar a poder donar reflexió també, no? Es considera que el moment que es fa el canvi és el moment que la Fundació comença a gestionar el que va ser el Pla Interdepartamental d'Immigració de la comarca de la Selva. Josep Dalàs va ser, en aquell moment, era la persona del patronat que estava en actiu tirant endavant projectes i va ser amb ell que vam començar a reorientar el que havia estat la Fundació Sergi fins al moment i a partir d'aquell moment. No? En Josep de Dalàs dirien que des d'una altra perspectiva, no tan professional, no era tan educador social, entre cometes, però també era un gran educador i sobretot, com dirien a Nicaragua, un gran enamorador. Pepo Dalàs. Pepo Dalàs va ser el contacte vital que teníem amb el Sergi i amb la coordinadora. I ell va aportar molt tant en un lloc com a l'altre. A partir d'aquí, doncs, és quan vàrem entrar més en relació, en comunicació, sobretot amb el que era la plana solidària, que era molt important, significatiu. Imagina't que un diari tenia setmanalment una plana sense cap tipus de censura, amb anuncis, escrivint el que nosaltres ens donava el gust i la gana, per entendre'ns. L'esperit de xarxa dintre Sergi ha sigut des del principi. O sigui, crec que ha sigut el gran èxit de Sergi. El seu afany de col·laborar no sols amb la feina interior, amb la seva pròpia feina, entre la gent, però també a l'exterior. Vull dir, hem intentat no fer-ho sols, en col·laboració d'altres institucions, i em sembla que això ens ha marcat sempre, aquest estil. Fer projectes de pedagogia social amb aquells col·lectius més desafavorits de la societat, no? I aquest és el fil conductor. I d'aquí es va treballant una línia cap a joves, sobretot, cap a infància i joves, i molt associada a l'àmbit escolar. Els processos d'exclusió només se poden superar si les pròpies persones que són les víctimes d'aquesta exclusió en prenen consciència i intenten superar aquesta situació. Perquè sí que és veritat que la societat va generant discriminació, va generant processos socioeconòmics, culturals, de tota mena, que provoquen que hi hagi gent que es quedi al marge, però si nosaltres capacitem a les persones, aquestes situacions es poden superar. Jo vaig entrar parlant de treballadors estrangers, parlant d'interculturalitat, sobretot en el meu cas associat molt a fills i filles de persones immigrades, i aquest paradigma a les escoles d'estiu es treballa moltíssim, en el cas de les dones i en el cas dels fills, que eren els que tenien sobretot més contacte amb la cultura acollida. En el moment on es va dir hi ha alguna cosa que no està canviant. Es va evolucionant, però sí que hi ha aspectes que ha fet
que Sergi s'especialitzés en un nivell d'intervenció, com és, per exemple, el tema de l'habitatge. El moment en què la Fundació Sergi es decideix a fer un projecte d'habitatge és un moment en què, en aquell moment no es fan projectes d'aquesta mena, no? És a dir, jo penso que una cosa que poder, per la qual cosa es distingeix la Fundació Sergi o s'ha distingit en alguns moments és per fer coses que en aquell moment eren innovadores, no? Quan es treballa en intermediació estàs capacitant aquell propietari per prendre consciència també de que el valor del preu de l'habitatge està sobredimensionat i que, per tant, ell ha d'entendre que això no pot seguir així i que l'ha de baixar perquè hi hagi gent que tingui oportunitats, que això li dona seguretat. I bàsicament la problemàtica era poder més restringida a un àmbit de persones immigrades, nouvingudes aquí, que estaven patint una sèrie d'abusos per part de propietaris. És aquí on la Fundació incideix i a partir de trobar aquest habitatge treballar altres àmbits d'aquesta família perquè regularitzin la seva situació administrativa o perquè coneguin diferents circuits o perquè puguin trobar una feina millor. Tant de bo, Sergi, i associacions que puguin sortir vetllin perquè els educadors, els treballadors socials, els psicòlegs socials, els terapeutes continuïn treballant més des de la base, més connectats en lo real, en lo quotidià. Un dels reptes també grans que té la Fundació és el mantenir-se en el temps i, per tant, el buscar aquesta fórmula no és una entitat petita, és una entitat professionalitzada i, per tant, mitja, però a la vegada no és una entitat gran. I saber trobar les plataformes i les xarxes de col·laboració per poder-se mantenir també serà important per definir què acaba podent fer i què acaba podent ser la Fundació a partir d'ara. Escoltant iniciatives que vinguin d'interessos varis de persones de Girona i Girona Comarques, que busquin una plataforma per poder desenvolupar el projecte. I en segon terme, més a nivell de projectes, penso que cada vegada hi haurà més la demanda de construir col·lectius que s'autoajudin gairebé, a nivell de cooperatives, de suport a la creació de col·lectius que puguin desenvolupar projectes econòmics, projectes socials, projectes de convivència, etc. Crèiem que nosaltres havíem de treballar durant aquesta època perquè la societat ja generés unes respostes estructurals i ja estava. Quina ha estat la realitat? Que això ha sigut un procés molt més lent segurament del que pensàvem. No solament no s'ha consolidat, sinó que probablement ara hem anat enrere i per tant tornarà a ser necessari fer coses que ens pensàvem que ja havíem superat. Jo veig el futur en el marc d'una Catalunya independent i en un procés constituent que posi el comptador a zero. Crec que pot connectar una mica i recuperar una part d'aquella herència política i pedagògica que us deia dels inicis. De la mateixa manera que amb el tema nacional, hi ha qui diu hem gastat tots els cartutxos en dialogar i en tal, amb el tema social també hauríem de fer el mateix discurs, no? Ja n'hem gastat massa de cartutxos intentant dialogar amb aquest neocapitalisme salvatge, però és l'hora de radicalitzar-se una mica més. Jo crec sempre que molt de les dificultats que estem passant ara és degut perquè nosaltres, els ciutadans, no hem entès molt bé què és la democràcia. Jo crec que és vital que ho entenguem bé per ser un poble que pugui decidir i que pugui actuar dintre la política.